magnífics consellers i magnífiques conselleres, demanades encuses a la gent que pogués ser connectada en aquests moments per problemes tècnics, doncs hi ha hagut un petit retard. Com ja saben vostès, comentarem en darrer ple, avui iniciem la retransmissió en directe dels plens del Consell General d'Aran, també com una acció de la voluntat del govern, penso que de tots els membres del ple, d'apropar aquesta institució a la ciutadania i de la també més transparent i més propera. Dir-les també, com les comentau adés, que en aquest cas hem d'ensenyar més curiosi de més intervencions i per tant a llogar en micro quan se vulgui prendre la paraula i amortar-lo en acabar. Iniciem doncs aquesta sessió amb els punts de l'ordre del dia que vostès ja han. El primer punt seria l'aprovació se procedís dels actes de sessions anteriors. Bon dia, síndica, conselleres i consellers. No hi ha cap de... Hem a favor. D'acord, doncs daríem aprovades per assentiment els actes. El punt número 2 seria de ballar cunde dels decrets de sindicatura. Si hi ha qualque qüestió a comentar. El punt número 3 és de ballar cunde de resolucions delegades de la Conselleria de Territori, Paisatge i Gestió Ambiental. Poc, d'acord. Gràcies. El punt número 4 és de ballar cunde dels acords del Consell de Govern. Si hi ha per a qüestió. D'acord. Gràcies. Passaríem ara al punt número 5, que era aprovació provisional se procedís de la modificació de diverses ordenances fiscals del Consell General d'Aran. En aquest sens, abans de l'explicació més pregunta i de besull, li passaria la paraula a l'interventor de la institució en poder explicar corresponent. Solet comentar, hi ha met força modificacions de les ordenances fiscals. Normalment, el darrer terç d'Aran se n'hi una. Enguany emet diversos acords per diverses ordenances, que hi ha petita novetat. Pensem que a Tauell més fàcil tota la tramitació dels expedients és més clara també. I no hi ha grans modificacions, hi ha modificació de les ordenances tant de museus com l'ordenança de l'ETEBA. Solet era adaptació a petits canvis que han demanat els diversos servicis. Bé, gràcies. En tot cas, com vam dir l'interventor, se tracta de modificacions que s'acostumen a anar adaptant aquestes taxes a propi servici. Hi ha qualque qüestió? No, hi hem d'acord. Bé, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passam ara al punt número 6, que era aprovació provisional se procedís de la modificació de l'ordenança fiscal número 1, reguladora de la taxa de recollida de l'orderes. En aquest punt, en explica la introducció en mateix, li passaria la paraula al vicesíndic d'Ujau, el conseller de Gestió Ambiental, Oriol Sala. Bé, gràcies, síndica. Bon dia, conselleres, consellers. Bé, com ben sabets, actualment hem un model de remassada de l'orderes que no complís amb els estàndards que ha de besuny el país. Perquè no complim ni hem araquat el reciclatge, nosaltres ara, per el que apostam per un nou model de remassada, no inventam arrenc, ja dir del que volem metre de de la taula i un porta a porta als grans productors, als pobles que són adjunts de val i ahir la barrada o ahir les barrades en els pobles allunyadi. Jo penso que en l'anterior model també no se contempla que aquests pics estacionals quan hem una creixida de població, quan s'externalitza en 2014, i creu un dels punts pels quals també hem volut metre en marxa aquest nou sistema. El nou model, com he dit, l'hem preparat o va estar funcional per fases. Nosaltres ara apostam per una primera fase on vam a remassar porta a porta els grans productors de l'ordre, ja dir, hotels, restaurants, superfícies comercials, botigues, etc.
Fin final, el punt que m'aué, que hi era modificació de la taxa, això també ben reflectit per a Llei de Residus 7/2022, que ens obliga a cobrir exhaustivament el cost del servici. És a dir, nosaltres passam d'un model antic de 1.800.000 euros a un nou model que ens va costar atur de 3.200.000. Dam aquesta llei que us he comentat que ens obliga a cobrir tot el cost. Sí que és veritat que també el que proposam nosaltres és que sigui una taxa justa i també s'hagi de reduir aquest rebut a les persones que sí haguen ben i que el que volen ells és temes sensibles amb el medi ambient. També rebrem que si no metem lleu en agulla, en 2030, des de la Unió Europea ens obligaran a reciclar el 55% del que nosaltres generam. Actualment, en Vall d'Aran hem atur de 24, per tant, jo penso que hi ha qüestió de sensibilitat i que tots hi haurem de metre esforç i treballar en la mateixa línia. Sí que és veritat també que això serà un canvi de paradigma, que anarà de la mà també amb campanyes de conscienciació ciutadana, tant ja que començarem en breus des de la pròpia casa com quan se comença a implantar el nou model que demoram, si tot va bé, que sigui a començaments d'octubre, a Piprets. I fin final, com va estar aquesta taxa? Nosaltres l'hem diferenciada en dos blocs, un, tas grans productors i l'altre, tas residències habituals. Començaré pels grans productors, el que proposam és que hi hagi un cànon fix del 60% del rebut i després un variable del 40% d'aquest rebut. De més 60 pretenem pagar el que era remassada de transport i tractament de residus comercials i després era part variable també el que pensam, el que volem pagar de macro i és sobrecosti a IGD d'aquella gent que no acabem. Fin final, com seran aquestes reduccions? Nosaltres les hem plasmat de dues maneres, ja diré. Per número d'incidències que puguen generar aquests grans productors i remassades de resta que se les esque en aquests establiments. Fin final, hi haurà una reducció màxima del 75% d'aquesta part variable. Tostem que s'esqueben. Com implantam això? Si han menys de 15 incidències, hauran un 37.000 de bonificació. Si entre 15 i 30 i un 25, seran més de 30 un 0%. I després, per el que hi ha percentatge de remassades de resta, nosaltres el que ho hem plasmat és que si hi ha menys de 14% de remassades, haurà una reducció de 37.000, si n'han entre 14 i 50%, un 25% de reducció, i si n'han més de 50, un 0. Això per el que és els grans productors. Després, hem l'autovessant, que és els habitatges normals, o sigui, qualsevol ciutadà del nostre país. Serà un rebut d'atur de 140 euros anuals, en la mitja de Catalunya, inclús un peu per de just, serà també en un únic pagament, a diferència dels establiments comercials, i també volem aplicar unes reduccions a la finalitat d'haver una taxa justa. És a dir, si els usatgers són capaços de poder el 10% de sues guedades, és a dir, de portar a suia a l'ordera a la deixalleria, hauran un 10% de reducció. Si després se pot acreditar que s'ha compostatge en casa, un altre 10%. I també hem contemplat, com era voluntat del govern, reduccions socials a aquells que hagin de besuny en un 90%. Jo penso que hem d'haver clar que hi ha un nou paradigma, haurem d'aprendre tutti. És a dir, venguem d'un model que cada un és el que bo, pot anar a suallar-la i damar a basura el que cregui convenient, a passar a un model que va estar controlat. És a dir, que cauen bé les causes. El dia que toca remassar resta, se remassarà resta, el dia que toca veire, veire, el dia que toca orgànica, orgànica. També jo penso que des de la institució era obligació de potenciar aquesta remassada selectiva, és a dir,
hauem de reduir els residus. No és el mateix anar a enterrar la nostra lordera a poder-la reciclar i a de-la revessors per això. I després també vull remarcar que les reduccions seran en funció del comportament de la gent. Ja dir, si se ben, se podrà reduir. Si se mau, ens veurem amb l'obligació de que hi hagi sobrecosti i que calgui pagar més el nostre rebut anualment. I després, això també és la primera versió de la taxa. Ella diu, això s'ha d'adaptar a la generació que nosaltres en avui en dia. I per tant, quan nosaltres haguem testat, haurem les donades que són fiables, serem capaços de ben, en cada 10 anys se podrà reduir aquesta taxa, al contrari de que si haguem mau. Si generem més o mau de lo que haguem previst, la taxa se pujarà, però si haguem ben, se podrà premiar. És amb això i tot. Gràcies, conseller. Li passaria ara la paraula al grup de Convergència Aranesa. Bé, gràcies, conseller. Nosaltres ens vam estir en quant a tota la proposta de taxes. Ens vam estir. Bé, en tot cas, pensi que no volen argumentar el seu sentit de vot? No, ja està. D'acord. D'hagués punt? Ja està. Sí, ja està. D'acord. Com que dius que d'empús volen intervenir, no d'hagués punt, vull dir. No, d'acord. No, d'acord. Bé, sí, jo sí que m'agradaria qualque reflexió al respecte. En tot cas, per a importància que evidentment hi ha taxa, més hi ha taxa que el que és mete desús de la taula un nou paradigma, com ben diria el conseller. En aquest moment, el conseller que explicau, se revisava la hemeroteca de la darrera setmana, segur que vostès han vist notícies en les que ja se reflexava que en tota la demarcació de Lleida, en cas de Lleida, més en general, el rebut de la recollida de residus anava a augmentar. Anava a augmentar bàsicament, per com ha dit el conseller, l'estricta aplicació de la llei 7/22, que explicita en son article, sembla que hi era 11, directament que el cost, diguem-ne, d'aquesta gestió l'ha d'assumir qui produís el residu. Aquerò, aquesta llei, que és del 2022, hi ha avui 3 anys en poder-la aplicar, i per tant ara en 24, que 25 sigui efectiva, doncs les administracions acaben de. Aquesta hi ha de resús, l'imperatiu legal que ens obliga a les causes a tal. A d'acrò llegem, com ben dit el conseller, l'aposta del govern d'Aran de metre en marxa un model, un sistema de remassada de residus que, com a diria, ens tregui de la cua dels territoris que aquest mau. Nosaltres ja érem en aquest llistat, a nivell de Catalunya érem darrere, era avant darrere, perquè, evidentment, com explicava el conseller, venguem d'un model dissenyat en 2014, que no tingué en compte dues qüestions essencials, que eren els típics estacionals, i per tant era major producció de residus pendent els temsades, i després els criteris de recollida selectiva, reciclatge i demés. Criteris que avui en dia, com ja han escoltat, ens obliga la Unió Europea a d'ací 5 anys arribar al 55% de reciclatge. Hem en 24, per tant, ho hem de córrer, bé. Penso que és important també avui clar el concepte, que és un concepte important d'això que vol dir la taxa justa. La taxa justa, com ben explicava el vicesíndic, el que vol dir d'ell que qui més produís més paga, això és evident, més també que si acaben pagarà menys. I aquest és l'objectiu que hem com a govern. És evident que a darrere li va a plaer pendent aquest 2025 de pagar més en son rebut, especialment als grans productors. Més penso que també hi ha oportunitat com a país de demostrar precisament quin país volem estar. És evident que no podem estar reserva de la biosfera, no podem veure natura, paisatge, el territori si no hem capables de les causes com a cau. També demostrar-nos referents en aquestes qüestions perquè també
se mos d'obrissen noves oportunitats amb tot això, que poden haver doncs, de la generació de noves energies o també de noves petites indústries que puguen estar en motor socioeconòmic del país. Per tant, penso que avui no aprovem que hi ha taxa, el que ja meteu a l'agulla d'aquest nou model, un nou model que la voluntat de govern i que sigui en marxa en les properes setmanes, com ben dit el conseller, s'iniciarà de més gran i productors, i quan parlem de gran i productors no som que parlem del sector turístic, sinó parlem de comerci, d'empreses i de més, on també hi haurà un suport explícit a l'hora d'assessorar a aquestes empreses a com han les causes. La gran majoria d'ERES ja que estan perquè també per llei en són obligats, per tant penso que sí, el repte de país és majúscul, el govern ja n'està parlant de més diversos sectors implicats, i el que demorem és que entre tots siguem capables de demostrar que la Val d'Aran pot les causes de llauta manera, ell està bé, perquè d'aquí també depèn el nostre futur. Com ben dit el vicesíndic, ara hi ha un augment de la taxa. A dia d'avui encara no comptaven amb donades fidedignes de quin és el volum de matèria de residus que produïm, ara et saberem. I per tant, de macro, la possibilitat de cada any ajustant aquesta taxa i de sus de la taula, ja que era també la voluntat del govern. Per tant, en aquest sens, penso que avui també hi ha un dia important. Ara s'hauria un plaç de, penso que hi d'un mes, d'al·legacions, de macro també, aquells sectors o entitats que consideren que han de besoin més informació en la taxa i pública, per tant serà a disposició de tota la ciutadania a Puigdàner. I com digui la voluntat i que ja pendent aquest mes d'octubre, si tot va bé, el model ja se comença a aplicar i aquesta taxa sigui d'aplicació en 2025. Per tant, si no hi ha... Simplement aclarir que hi ha un període d'exposició pública de 30 dies obrants hàbils, que ens hi ha més d'un mes. D'acord. Doncs amb aquesta informació passaríem, si no hi ha més qüestions, ara a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passaríem ara a punt número 7, que hi ha l'aprovació se procedís de la creació de la Comissió Forestal de la Val d'Aran. Com vostès saben, aquesta comissió ha començat ja el primer passi i també se considerava de besoin que el propi plen la reconeixés en treballar-hi en màxim de cobertura institucional i administrativa. Saben també vostès que la Comissió Forestal és qui gestionarà i prenarà les decisions respecte del projecte de gestió forestal que ja ha començat a caminar. Per tant, en aquest sens també avançar-les que aquestes obres del centre logístic que he plaçat en l'ES ja són adjudicades i per tant demoram que en els propers dies també comencen, que també ens darà més cobertura i que també en aquest sens el govern d'Aran ha començat a una ronda de sessions informatives per a la ciutadania. Ho començarem la passada setmana en l'ES. La voluntat era de contactar amb tots els municipis que han signat aquest acord, entre aquestes sessions d'informació a la ciutadania, més enllà de totes les campanyes de difusió i conscienciació que siguin de besoin. En tot cas, li passaria la paraula. I hem d'acord. Molt bé, doncs passaríem a la votació. Secretària. Si us hagués acord, dat que era creació d'una comissió i un òrgan, era aprovació del seu reglament, no s'havia previst en acord era publicació, més serà la publicació de 30 dies, i a la vegada l'acord quedarà modificat en aquest sentit. S'ha d'aquest apartat. D'acord, doncs dam per eixut l'apartat de l'exposició pública i passam a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passam ara a punt número 8, que en nomenament se procedís de representants del Consell General en òrgans col·legiats i la competència dels quals correspon
a plen del Consell General d'Aran. Així, en tot cas, abans de passar-li la paraula a la secretària, simplement se tracta de modificacions que han haver amb la incorporació de la nova gerència del Servici Aranès de la Salut. Sí, bàsicament, la renúncia a càrrec de gerent, a la vegada s'ha fet un procediment de selecció en què avem una gerenta d'Aran Salut Servicis Assistencials Integrats, que és Pilar Saura Agel. Se tracta bàsicament de la seva substitució en tots els òrgans en què formava membre. D'acord, força gràcies. Grup de... I d'acord. D'acord, podríem dar aprovat per assentiment aquests punts, se les sembla. Passaríem al punt número 9, és d'urgència, no n'hi ha cap de presentat. Punt número 10, pregs i demanes, li passaria el torn de paraula al grup de Convergència Aranesa. Sí, havíem diferents... Abans que comentàveu el del model nou de remassada, ja votarem en aquest moment que nosaltres hi érem d'acord. Ara, com que hi de taxes tampoc augment intervingut en son procés, que sí, per a la absència. Però nosaltres el que ara volíem demanar és que se podia nos ha entre tots els consellers, més en tot cas nosaltres els consellers de Convergència voleríem matau, de poder ir amassada, explicativa, també tècnic, mateix magnífic conseller senyor Sala, d'aspectes més concrets, preguntes, qüestions que ja demanen en carrer, avui hi ha informació més de funcionament, se podia estar. Tot de seguides, després hi ha altra demanda en relació a Rodi Buc, que volem demanar quan el Consell General d'Aran autoritza aquestes proves de motos per camins i senders existents del Nou Aran, que se pugui comunicar a l'Ajuntament i als ramaders. Per que enguany hi ha hagut, se no passi la paraula al conseller. El problema és d'arxivar les vaques aquí en el que era la cabanera de Vaqueira a Ruïda, que passaven les motos per l'agents del circuit de bicicletes, aquí hi era cabanera i s'espanteren arxivar les vaques elevats i haguessin senyal de perill per les persones i per els vehicles que passaven per la carretera perquè anaven desbocats. És un que això, que ja ho tenen, s'ha de avisar a l'Ajuntament i als ramaders. Molt bé, hi ha altra qüestió. Sembla que l'entitat menú descentralitzada de GESA ha demanat per 2 cops que hi podia haver col·laboració per part del Consell General d'Aran entre aparellar les campanes de l'església del poble de Sant Pei a Croden. Volíem saber si hi haurà responsa o si hi haurà caucarrenc. L'altra també sembla que se mete un paneu informatiu en Mirador de Montorromies, se serà el Consell General d'Aran qui acarà. Gràcies. Bé, en tot cas, en primer lloc, cap inconvenient, ja era previst que pogués haver una amassada explicativa al grup de l'oposició de les qüestions més destacades, d'aquelles qüestions que poguessin haver respecte a la implementació del nou model, per tant, cercam ignorat en l'agenda i a gestionar. Abans de passar la paraula a la resta de consellers, perquè són qüestions de sos airaus, per això que ara demana de la MD de GESA, anem conscients, han de tenir en compte també que en aquests moments que és en airau de patrimoni i vacant a la plaça de responsable per jubilació de la tècnica, també hi ha hagut una baixa de longa durada de responsable tècnic en aquest airau. La demanda i de la taula, per tant, evidentment, el Consell General d'Aran, ara el que sigui de besuny, t'ajudarà a MD en aquesta qüestió, com ha caet també històricament en les qüestions de patrimoni.
Per això que ara Rodi Buch li passaré la paraula també al conseller Bruna, més en tot cas són qüestions que saben vostès que a viatges s'escapen a la pròpia competència del Consell General d'Aran en el moment del desenvolupament dels curses, doncs hi ha incidents que també les prendran en consideració. Le passaré la paraula al conseller Bruna per respondre a aquesta qüestió i després al conseller Canut respecte al paneu de què hagin referència. Gràcies, bon dia. Bé, en referència a l'acció demana, el ramader que sigui afectat per aquest pas de motos per l'oc on era bestiar, se metia en contacte amb nosaltres i també el departament. Mostrar que era això queixa per haver autoritzat el pas de motos per aquest lloc. La resposta nostra sigui ràpida, vull dir, aquest lloc tant que havia no serà autoritzat, perquè els serveis tècnics, com aquesta prova cada any demana canviar de llocs i més espais per poder dar millor promoció a l'acció carrera, carrera no, a l'acció prova, aneren metent llocs diferenciats. Els llocs on se veien que no se pot passar perquè hi ha bestiar o situacions com les que s'han viscut, eren que se deixaran anul·lades i problema solucionat. Gràcies. Bon dia. Amb el tema del mirador de Montromí la idea és posar un nom que es diu Roca Blanca, si mal no penso. Hem estat amb l'alcalde Ferrero 2 vegades, el Jordi Gavaldà. Tenim el tema del cartell per fer el paneu per fer-ho. El que sí estem pensant a veure com es pot fer, perquè és un acantilat bastant fondo i s'hauria de fer alguna barrera de contenció o alguna cosa, perquè si fa alguna foto... La veritat que la panoràmica és molt maca, però s'ha de fer una contenció. Llavors vam estar parlant amb el Ferrero a veure si això es podia fer a nivell de MD i nosaltres sí que col·locaríem el paneu i el nom que porta és Roca Blanca. Força gràcies, síndica, magnífiques conselleres i consellers. Com ben ha dit el conseller Bruna, m'agradaria metre en valor, ensenyar tot l'impacte que han hagut els esdeveniments esportius aquesta tensada d'estiu en Vall d'Aran i que a conseqüència d'aquestes proves hi pot haver incident derivat de la realització d'aquestes. Voleria metre a favor de la Rodi Buch, que hi ha prova que no hi ha competitiva, no hi ha cap carrera, a la vegada de morir que l'incident aquest, com ha dit el magnífic conseller Ruiz Canela, que anaven desbocats, se pugui controlar de cara a l'any que ven. Com sabeu, els esdeveniments esportius, tot i els que han que veure amb medi ambient, tot i passen un procés, l'aprovació de la part esportiva, però també el Departament de Medi Ambient qui autoritza aquestes proves. En aquest cas, són els tècnics qui autoritzen els usatges dels camins o zones en què aquestes carreres o proves han et permís de circular. Ara, per la nostra part, demanar desencuses a la part afectada i seguirem treballant en tot. S'ha de garantir la màxima seguretat i màxim respecte pel nostre territori. Gràcies. Gràcies, conseller. Volen anar a contrarèplica? No, que voler dar les gràcies per a la informació. Paneu, demoram que sigui entre ells i Llauti sigui metut, perquè també és interessant, era el lloc. Quan a la Rodi Buch hi hem completament d'acord que totes aquestes proves esportives porten beneficis del país, que és el que ens interessa, però acord també, per almenys que és que ja hi són, que hi eren antes que totes les motos, que puguin conviure. Tinc en compte, perquè també baixaven per un lloc i camí de bicicletes, que ja en son moment, el que diem que ens cau en compte, vigilar per on se va l'agents de bosc, que seguint les pistes, que hi ha força camins i senders, que no cau creant de naui. Gràcies per la informació.
Ben, gràcies. En tot cas, tabarrar aquesta qüestió, com ben apuntat els consellers, és evident que tarà temps ara de l'any que ven, se revisarà més adjunts aquesta qüestió. En tot cas, responent també a la magnífica consellera, el Consell General d'Aran no va d'obrir noves pistes de nous camins, del que parlàvem ahir, de trobar, evidentment, aquest equilibri entre l'emplec lliure de la muntanya i també s'ha de dinamitzar l'economia del país, respectant els usos tradicionals que hi hem perfectament d'acord en aquesta qüestió. Bé, doncs, si no hi ha més qüestions al respecte, llevaríem la sessió d'avui. Força gràcies i agrair també a aquells que ens hagin pogut seguir en directe, dir que també aquesta gravació demorarà penjada en els hilats del Consell General d'Aran a tots aquells que la vulguin consultar. Força gràcies a tots.